et fa mal aquí, posa't allà. Posa't aquí, posa't allà. Si et fa mal aquí, posa't allà. Posa't aquí, posa't allà. Si et fa mal aquí, posa't allà. Perquè nosaltres som aquí, posa't allà. Posa't aquí, posa't allà. Si et fa mal aquí, posa't aquí, posa't allà. Posa't aquí, posa't allà. Perquè nosaltres som metges. Metges. La sitcom. Endavant. Doctor, saps el que em passa? És que quan m'enfado m'enfileu per les parets i això no ho puc suportar. Jack, demostra-m'ho. No has vist que acabo d'entrar a aquella finestra? Tens tota la raó. Amb això que he de demostrar-ho tinc de fer alguna més. Estira't al llit. Bueno, ara gira't al revés, perquè així podràs fer veure que t'enfiles per les parets. D'aquesta manera solucionarem el problema. Oh, aquí no puc. És que... enfilar-me per les parets. Així no em puc moure bé. És que... Ja està. T'explicaré el que et passa. És que tu... Oi que mai has fet l'amor? Doncs aquest és el teu problema. Que en tens ganes i per això t'enfiles per les parets. Sí, això mateix, tens ganes de fer l'amor. Oh, m'ho dius. Va, vés a buscar noies de la teva edat. Et farà a la meva clínica. Sí, però és que les parets són planes i... Doncs compra una paret que sigui en volum. Home, Jo no sé on em venen. a la farmàcia. Doncs mira, saps què? Què? En un drucòdrom. Allà. Ah, va. Si vas allà, podràs solucionar el teu gran problema. Ei, ara on he deixat la màscara? Que és de lloguer i si la perdo, aleshores em farà fotre'm fora de la feina, saps? Que sóc el doble de la pel·lícula i no... Que portaré el llit. Em sembla que està mai que està allà darrere. Yeah! A veure si haré cap piu. Sí? No hauria... No! Això no l'he... No saber què és això. D'un malalt. Això... Ex! Fuig de cerebra. Aquí està. Bueno. Jo mamà es té molta pressa, adeu. Adeu. La visita són 50.000 euros. Adeu! Ai, i m'ha de ser que jo tinc de moure al llit. Si jo no tinc gens de força, ell perquè és un superheroi, però jo... Ai, ho sento, però és que havia promès que mai més em tornaria a enfilar per les parets. Mantinc d'anar per la porta. Adeu. Adeu. La Clínica del Té ha patrocinat